Els dimarts, a COPE Catalunya i Andorra, a 2:15 del migdia, Converses Gironines. Un espai de tertúlia amb alguna de les personalitats més representatives de la vida econòmica, política i social del nostre temps a les comarques de Girona. Converses Gironines, amb el suport de la Diputació de Girona. Comencen les Converses Gironines a COPE Catalunya i Andorra. Els parla Lluís Arter. Com estan? Gràcies per acompanyar-nos, gràcies per la seva companyia i també gràcies a la Diputació de Girona que fa possible aquesta emissió radiofònica de proximitat. Dit això, anem a començar. Cada setmana ja saben que tenim sempre una personalitat de la vida política, econòmica o social de la demarcació de Girona. Avui ens acompanya, com sempre, el nostre company de viatge, com és en Josep Víctor Gai, a qui saludem sense més preàmbuls. Víctor, benvingut, feliç migdia. Ben trobats, feliç migdia, i avui una mica més feliç per la companyia que tenim. Això també sempre és d'agrair, i ho dic en el sentit de que avui tenim companyia femenina. Molt bé. Doncs ja sense més preàmbuls i després d'aquesta insuperable prèvia presentació donem la benvinguda a la senyora Concepció Garay, que com saben els desoïdors és portaveu del Partit Popular de Catalunya a l'Ajuntament de Girona i que és en aquests dies també cap de llista per al Partit Popular de Catalunya a les eleccions al Parlament de Diputats de Madrid. Senyora Garay, benvinguda, feliç migdia, gràcies per acompanyar-nos. Gràcies a vosaltres per convidar-me, bon dia a tots. Unes eleccions que sonen a revàlida, Bueno, això és el que algú voldria, no? I fins i tot diuen a segona volta. El que sonen és a un tancament, no?, que hi ha hagut del Partit Socialista a voler arribar a un acord amb la força més votada, amb aquella força que va guanyar les eleccions el 20 de desembre, que és el Partit Popular, i en aquest cas Mariano Rajoy, no? I per tant, d'entrada lamentar-ho, perquè jo crec que tots els ciutadans i també tots els que som candidats ara un altre cop, 4 mesos després de les eleccions del 20 de desembre, haguessin preferit, doncs això, no?, que hi hagués hagut diàleg, que hi hagués hagut consens, que el senyor Pedro Sánchez no s'hagués tancat en banda i hagués dit 17 vegades no a seure en una taula a parlar amb el partit guanyador de les eleccions del 20 de desembre i, per tant, que s'hagués pogut fer aquesta gran coalició que Mariano Rajoy va dir des del dia 21 de desembre i que ha mantingut fins al final. Bé, sembla doncs que el futur, ja sé que no tenim cap bola de cristall, però podria molt ben ser que després dels resultats de les properes eleccions de juny tinguéssim que tornar a cercar, els partits, no tant els ciutadans, aquesta coalició. Hi ha la cultura dels governs de coalició en el nostre país? Home, jo crec que governs de coalició n'hi ha hagut moltes vegades, no? El que passa que possiblement, com que els governs han sigut en partits que a Madrid, en aquest cas, tenen una representació petita, no? Com podia ser en el seu cas o en el seu moment el PNB o la pròpia Convergència i Unió, ara ja inexistent com a partit, doncs possiblement no s'ha visualitzat tant, no?, que hi havia aquesta cultura de coalició, però existia, no sempre hi ha hagut majories absolutes, més aviat a tot el contrari, no? Des que el Partit Socialista va perdre la seva majoria absoluta i la va obtenir Aznar l'any 2000, doncs no torna a haver-hi una majoria absoluta fins l'any 2011, no? Per tant, en aquest sentit, mentre no hi ha hagut majories absolutes, no hi ha hagut altra solució que governar a través de pactes. No pactes de govern, volguem dir que han entrat membres d'altres formacions polítiques diferent a la que havia guanyat les eleccions a formar part formal d'aquests governs, però sí l'entesa i el diàleg perquè tiressin endavant les iniciatives. Jo crec que Espanya és un país que està més que preparat i és més que madur per poder acceptar i poder arribar a aquesta gran coalició, si és que és necessari, a partir del 27 de juny, donats els resultats d'aquests dos grans partits, com eren el Partit Popular i el Partit Socialista. Ara bé, hem de veure què passa el 26 de juny i, sobretot, què passa amb aquesta tendència que semblen marcar algunes enquestes, malgrat jo sabeu que no sóc de creure amb les enquestes, de que els comunistes, perquè Podemos és el partit comunista que està, doncs, s'està nutrint de molt de votant socialista, pot arrebatre no, aquesta segona posició al PSOE. I, per tant, bé, doncs, en aquests moments jo crec que la idea que ha de quedar molt clara
a tots els ciutadans és que el 26 de juny ens hi juguem molt i que s'ha d'escollir entre un govern popular que segueixi creient amb les polítiques que ens porten a la recuperació econòmica o amb un partit comunista com és Podemos, liderat per Pablo Iglesias, que sabem quin és el seu model, i és Venezuela, i jo crec que no hi ha cap espanyol ni cap espanyola que vulgui per al seu país el que està passant a un país com Venezuela. Vostè ha posat molt èmfasi en diferents oportunitats en dir que la demarcació de Girona s'hi juga molt, però molt en aquestes eleccions. Expliqui'ns per què ens hi juguem tant a Girona i als gironins en aquestes eleccions. Ens hi juguem tots els espanyols i totes les espanyoles, però efectivament els gironins jo crec que ens hi juguem una mica més en el sentit de que és molt important que la veu, no, d'aquells qui representen doncs, l'opció que a nivell d'Espanya guanya les eleccions i, per tant, l'opció que té més possibilitats de governar el nostre país i sigui present. Penso que aquests últims 4 anys, no, perquè aquesta legislatura que hem tingut aquí mig de 4 mesos no ha donat temps a fer res, no, jo crec que, Víctor, millor que no la contem, no, aquests últims 4 anys a Girona han canviat molt les coses, no, nosaltres ens trobem en una demarcació on els últims anys del govern Zapatero ens havia abandonat i ens havia donat l'esquena. I jo sé que hi ha molts gironins i gironines diuen i pensen que no n'hi ha prou, no? I que hi ha coses que queden pendents, i és veritat, només faltaria que no li reconeguéssim que hi ha coses que estan pendents, però també coses que s'han avançat molt, no? Si avui podem dir que el tram sud de la Nacional 2 hi ha un tram d'obres que ja han entrat en funcionament, un altre que s'està construint, del desdoblament de la Nacional 2 és gràcies a la voluntat política del govern del Partit Popular d'aquests últims 4 anys. Si hem pogut inaugurar una de la joia de la corona, diria jo, no? Que és la biblioteca més moderna de tot Catalunya i de tot Espanya, aquí a la ciutat de Girona, que ha costat més de 15 milions d'euros, és gràcies a la voluntat d'aquest govern del Partit Popular aquests 4 anys. Si ja l'AVE, no? Avui és una realitat a la ciutat de Girona i a les comarques gironines, que ens ha donat una obertura econòmica doncs a la resta d'Espanya i també a Europa, és una realitat, és perquè fa molt de temps, l'any 2002, ja un govern del Partit Popular va decidir i apostar per fer arribar l'AVE a Catalunya, i en aquest cas de la manera que ha arribat a les comarques gironines, i perquè vam insistir en l'any 2011, quan van guanyar les eleccions, en prioritzar la finalització d'aquestes obres que finalment van poder-se dur a terme i van poder-se inaugurar l'any 2013. I així moltes coses, no? El nostre litoral, la nostra costa, que estava afectada per una llei de costes totalment injusta i que creava inseguretat jurídica a tots aquests municipis que tenim de la Costa Brava, i que hem fet una nova llei doncs, que permet compaginar els usos econòmics de la nostra costa també doncs, amb els temes mediambientals, i que ha donat una seguretat jurídica a totes aquelles persones que tenen doncs, una vivenda o que tenen negocis a la costa gironina. Per tant, són moltes les coses que hem fet a nivell de Girona, no? Més sumat a tota la política, sobretot a les polítiques econòmiques i les reformes que hem afrontat com a govern, que ha afrontat Mariano Rajoy amb un gran desgast personal i polític que li ha costat, però que les ha fet convençudes perquè ha posat per davant de tot l'interès general d'Espanya, de sortir al forat que ens havia deixat el Partit Socialista, ho ha posat tot per davant dels interessos electorals, i per tant no ha valorat en cap moment si això li suposaria un desgast electoral o no li suposaria, perquè el més important era treure Espanya de la crisi, treure Espanya del forat, treure Espanya de la vora de l'abisme de la intervenció europea en què ens havia deixat el Partit Socialista. Bé, tots aquests extrems són certs, però jo crec que hi ha la balança política del Partit Popular queda bastant afectada, diguem-ho clarament, sí, pels numerosos casos de corrupció que l'han afectat, que han afectat altres partits. Però això em fa efecte que no hauria de ser una excusa. Jo, escolti, aquests altres també tenen els seus casos, d'acord, no? Però, esclar, el que està governant amb majoria, i amb majoria absoluta, doncs sempre suposo que ja hi compten, no? D'aquí nosaltres serem l'objectiu principal, perquè som els que governem. En quina mesura doncs, ha afectat, o pot afectar, va afectar les eleccions del mes de desembre i pot afectar les eleccions del juny.
És un tema, suposo, que a nivell intern i de prospecció electoral es té molt en compte. Tens tota la raó, Víctor, i en primer lloc dir que la lluita contra la corrupció ha de continuar sent una prioritat pel govern, el nou govern d'Espanya, però també pels governs tant en un ajuntament com en una comunitat autònoma. I ho has dit molt bé i ho comparteixo i ho lamento profundament. Hem pagat molt car. Hem pagat molt car que certs individus que en nom del Partit Popular i perquè formaven part del Partit Popular doncs hagin tingut comportaments personals totalment corruptes i que per tant s'hagin beneficiat doncs, d'aquestes corrupteles tant pel que fa amb diner públic com diner d'empresaris, no privat del propi partit, com pot ser el cas Bárcenas. Per tant, jo sóc la primera que estic indignada amb aquests casos de corrupció perquè a més ens afecten, no? Els membres del Partit Popular que som honestos, que estem en política amb vocació de servei públic, que volem portar el nostre granet de sorra i que el que fem és treballar pel dia a dia i per la millora de la nostra societat, que és la gran majoria del meu partit i també la gran majoria de totes les persones, de tots els partits polítics que es dediquen a la política, perquè la corrupció no és intrínseca d'un partit polític, sinó és de persones, és condició humana. Ser corrupte o no ser corrupte no és d'un partit polític. Ara, davant d'això hi han dues opcions. Una, parlar tot el dia dels casos de corrupció dels altres i amagar els teus, perquè jo crec que no hi ha cap partit que no en tingui, que estigui net del tot de casos de corrupció. Últimament estem veient aquests nous partits emergents que amb el poc temps que fa que governen ja els n'hi estan sortint. I jo em solidaritzo amb ells amb lo malament que ho deuen estar passant, perquè efectivament ho passes molt malament quan t'adones que un company teu, al qual tu hi confiaves, doncs és una persona corrupta i la gent corrupta ha d'estar a la presó, se l'ha de jutjar i si l'ha fet que la pagui, però podem dedicar-nos a això, a fer-ho servir com una arma política, o es pot fer el que ha fet el Partit Popular, que és estar en el govern, legislar i treballar per evitar que tornin a ser possible que passin els casos de corrupció que han estat passant aquests darrers anys i que s'han ara fet públics o posat de manifest. Hem reformat el Codi Penal, hem pres mesures en temes d'enjudiciament civil i penal, hem prohibit les donacions als partits polítics i per tant que estiguin considerades com a finançament il·legal. Hem creat un fons en el qual la gent no només si la fa l'ha de pagar, sinó que ha de retornar allò que s'ha endut, un fons de garantia on s'ha de retornar allò que un s'ha endut o que un ha robat, diguem-ho així, i llavors l'Estat ho retornarà o indemnitzarà les persones que han sigut o que han patit la causa d'aquesta corruptela. Per tant, el que hem fet ha sigut treballar per evitar que tornin a passar aquests casos. Malgrat això, som el partit que més ha patit i que més li ha desgastat els casos de corrupció, quan si a més mirem amb número de diners, és molt més gran el cas que tenen altres partits, altres comunitats autònomes, que els casos més famosos del Partit Popular. Ara bé, com deia, crec que no hem d'utilitzar la corrupció com una arma política, sinó que el que cal fer és treballar per evitar que torni a passar. I això és el que hem fet des del Partit Popular. Per tant, el Partit Popular, com a partit, som els primers en la lluita contra la corrupció. Els primers de separar i apartar del partit totes aquelles persones que es demostra que són corruptes, demanar que qui la fa la pagui i retorni, que era una de les demandes més clares de la societat. No només qui la fa l'ha de pagar, que la justícia actuï, sinó que més retorni. El que ha robat era la gran demanda de la societat i això a dia d'avui ja està garantit per una reforma legislativa que va fer el govern del Partit Popular en el tram final de la legislatura anterior. Repetir unes eleccions, com bé apuntava vostè al començament, no és un plat de bon gust per ningú, no. Evidentment no ho és per als partits polítics, en certa forma representa un fracàs de moltes coses, però tampoc ho és pel ciutadà, tampoc el risc, o potser el problema és que pot crear una certa desafecció, un cert cansament, una mena de ressaca que faci una mica com de desconnexió, ara que tant es parla de desconnexió, entre el fet d'anar a votar o anar a votar, perquè què li diu vostè com a responsable del Partit Popular a Catalunya, com a cap de llista, aquelles persones que estan dient una altra vegada, però sí, ho hem fet 4 dies, servirà d'alguna cosa. Quin és el seu pensament al respecte per aquestes persones que es troben en aquesta situació? Primer de tot que els entenc.
Primer de tot que les entenc, i més aquí a Catalunya. I més aquí a Catalunya, que en 5 anys hem tingut 3 eleccions autonòmiques que en teoria haguessin tingut que ser en 12 anys. Llavors jo encara entenc més que aquí a Catalunya i per tant aquí a Girona aquesta ressaca sigui molt més gran, perquè el resta d'Espanya van tenir municipals i autonòmiques al maig i generals el 20 de desembre, i nosaltres al mig vam tenir aquestes 5enes eleccions autonòmiques al mes de setembre, aquestes terceres eleccions autonòmiques dels últims 5 anys, no? Per tant, d'entrada que els entenc. Ara, dit això, jo els hi demano i els animo a que el dia 26 de juny vagin a votar. I recordar el que abans deia, no? Que és que el 26 de juny ens hi juguem molt. Ens hi juguem el futur del país, però també ens hi juguem el futur de tots nosaltres. No? Està en joc el que segueixi al capdavant del país, del govern d'Espanya, del govern de l'Estat, el Partit Popular, i per tant que puguem seguir amb aquestes polítiques de recuperació econòmica i de reformes que ens portin a creació d'ocupació. El nostre objectiu és arribar l'any 2020 als 20 milions de persones treballant. Això vol dir crear 500.000 llocs de treball cada any en els propers 4 anys, com ja ho hem fet en els últims 2 anys, en el 2014 i en el 2015. Per què? Doncs perquè crear ocupació, donar feina i oportunitats a la gent és la millor manera de garantir-los un futur millor i donar-los oportunitats, i també és la millor manera de garantir l'estat del benestar, no? I sobretot una columna important de l'estat del benestar que són les pensions, no? Allò que de la nostra gent gran, no? Que s'ha de cuidar i que s'ha de tenir en compte i que se l'ha de valorar, i no congelar les pensions com feia el Partit Socialista quan governava. Nosaltres les hem incrementat poquet, però les hem incrementat i volem seguir-ho fent, i per això també és necessari crear ocupació. Per tant, el que està en joc és això, política que ens porti a donar més i millors oportunitats, a crear ocupació, i que la recuperació que ja tenim acabi arribant a tothom, que aquest és el nostre objectiu, o agafar el model que sabem que no funciona, que té problemes i que crec que ningú desitja, que és el model de Podemos i de l'esquerra radical. Això és el que està en joc el 26 de juny. Per tant, és molt i molt important que la gent participi, que la gent vagi a votar i que la gent concentri el vot en allò que realment pot reforçar el que ha de ser el nou govern d'Espanya, i en aquest cas un govern liderat per Mariano Rajoy i pel Partit Popular. Bé, segur que els nostres oïdors s'adonen de l'entusiasme de la nostra convidada, però vol dir que està en condicions, s'ha entrenat, sí, no, ha tingut 4 mesos, no? per entrenar-se. Però això com es viu a nivell personal? És a dir, això, una campanya electoral, una precampanya, diguem-ho com vulguem, segons el moment, suposa doncs molts desplaçaments, molts viatges fins i tot més enllà de la demarcació, més enllà de Catalunya, i poc temps doncs per la vida personal. Això fins i tot un desgast físic, diguem-ho clar. Això com es viu, a més, amb una candidata tan jove? Suposo que en alguns aspectes doncs, ja això és un avantatge. Bueno, o desavantatge, jo no sé què dir-te, però no, es viu amb molt de sacrifici, no? Efectivament, jo per això m'he sap tant de greu quan la gent critica, no? Aquelles persones que dediquem una part de la nostra vida a la política, no? I que si ens critica, que si estem pel sou, que si estem... No, la gent no és conscient del sacrifici personal que fa una persona quan es dedica a la política i per tant que ho fa per vocació de servei públic i per aportar el seu granet de sorra, perquè sacrifiques quasi totalment la teva vida personal. Si tens parella i tens fills, la parella i els fills et veuen poc. Si no tens parella ni fills, com és el meu cas, és molt complicat trobar parella per poder arribar a tenir fills. No, és que la gent a vegades això no ho valora, no? I a vegades diu, oi, aquest que està casat i té 3 fills, que complicat. Sí, és veritat, però també hi ha una part que no tenim parella i dius, bueno, és que per què no tens parella? Bueno, és que clar, dedicant-me al que em dedico no tinc temps, no? Per tant, efectivament és un gran sacrifici personal. A mi personalment fa que sacrifiqui moltes hores de dedicació al que per mi és la meva prioritat, que és la meva família, i per tant doncs, que em perdi coses importants per mi, com per ser, per exemple, que la meva neboda més petita, que té 10 mesos, doncs me perdi els primers passos, no? Bueno, doncs per mi això
és un sacrifici que em costa, que el faig, però que em costa i que m'afecta perquè, no? Bueno, jo sempre he tingut una relació familiar molt forta i molt gran i, per tant, bueno, doncs et perds aquestes petites coses. I els amics, doncs, també els sacrifiques, perquè al principi tenen molta paciència, els amics. Bueno, no pots venir, no passa res, tots ho entenen, no? Quedes a una hora, arribaré tard o no vindré perquè al final me n'he d'anar no sé on o no, he de fer una reunió de no sé què. Però al final jo crec que també se'ls acaba la paciència i acaben dient, mira, hem quedat a tal hora, a tal lloc, si vols venir vens i si no, ens veurem un altre dia, no? Que després quan els necessites hi són, perquè els amics de veritat quan els necessites hi són, no? Però sí que és veritat que és, bueno, doncs és complicat el teu entorn personal, sol ser molt comprensiu, també és veritat, i per tant t'ajuden, però sí que sacrifiques moltes coses. I cansament físic sí, en té, però per mi és el menys important, no? Perquè al final hi ha gent que treballa moltes hores i amb una feina molt més difícil en el sentit físic, no? O molt més dura en el sentit físic, i per tant, en aquest sentit, no és excessivament el problema, no? Sinó és el tema del sacrifici personal que fas de la família, dels amics, dels teus hobbies, no? També perquè, bueno, doncs no pots fer tot allò que t'agradaria, no? I també fins i tot de les relacions socials, perquè quan estàs en el món de la política tens moltes relacions socials, però que et venen com donades, no? Pel teu càrrec, per la teva representativitat o pels actes als que assisteixes. Però, en canvi, hi ha una altra part de relació social que pot ser a través dels teus amics, de la família, dels coneguts, no? Que pots sortir a sopar o a dinar o a passar un dia o d'excursió. Bé, hi ha moments, i a més en el cas del partit que jo represento, que això també es fa difícil, no? Per la crispació social que pot haver-hi en relació o en contra, no? Del meu partit, i no és agradable que t'insultin mai pel carrer, però encara és menys agradable que t'insultin al carrer quan vas acompanyat, doncs, dels teus nebots petits o vas acompanyat dels teus amics, als quals els fa sentir molt malament i els hi fa passar en ells un mal moment que tu, per desgràcia, l'has de tenir assumit perquè estàs on estàs, però que els altres no tindrien per què rebre-ho, no? Jo crec que no tindria que rebre ningú, però al final una s'acostuma o aguanta d'una manera, però no té per què aguantar-ho, i això, per desgràcia, aquí a Girona ha passat, i a mi personalment i a altres companys del partit els hi ha passat. Anem a imaginar, passem les eleccions, imaginem que vostè surt triada com a diputada, i a la seva cartera quins seran els temes prioritaris, aquells que portarà subratllat o apuntats amb lletra vermella, els més urgents? Quins són els temes que... De Girona, te'n refereixes, Lluís. De Girona jo crec que hi ha una prioritat i és, paral·lelament a la situació econòmica i, per tant, a la recuperació total i a la superació total de la crisi, que va basada, com dèiem, polítiques reformistes i polítiques generals de govern, a Girona jo crec que la gran prioritat és seguir treballant perquè temes tan importants com són les infraestructures doncs segueixin avançant i segueixin tirant endavant, i per tant que en la propera legislatura puguem veure fet realitat doncs, el desdoblament de la Nacional 2, que fa tants d'anys que està pendent, no? Sí, però algun dia hem d'arribar a la fi d'aquest projecte, i jo treballaré com he treballat els passats 4 anys insistentment i sense defallir perquè així sigui, no? I també altres projectes doncs, que estan pendents de fa temps i que, com és la construcció de l'arxiu, no? Municipal a la ciutat de Girona, que també està pendent, com és la variant d'Olot, que també està pendent, i també doncs, tot el tema dels camins de ronda de la nostra Costa Brava, els quals doncs, necessita també que se segueixi invertint i ajudant. Ho hem fet, hem invertit en el de Platja d'Aro, en el de Roses, però bé, cal doncs, comunicar, no? Acabar de fer aquesta línia de costa, fer-la adaptable, i també doncs, temes concrets com pot ser els problemes que tenen la platja de Sabanell o la platja de Griells a l'Estartit, de retrocés de la platja, que necessiten una solució definitiva i no el que portem anys i anys i anys fent, que és abocar sorra, perquè quan vingui la llevantada s'endugui la sorra, no? Cal invertir en un projecte que ens doni quina és la solució definitiva a practicar tant a Griells com a Sabanell, i en això estem treballant, s'està treballant en aquests projectes per poder-los desenvolupar i acabar d'una vegada per totes per aquests problemes, no? Per tant, jo aniré amb aquestes prioritats de seguir treballant perquè les comarques gironines tinguin allò que es mereixen i per sobre de tot, no? Però també doncs, allò que està pendent des de fa temps. Sí que és veritat que jo sóc de les que defensa, perquè la gent diu, bueno, i projectes nous, bé, anem a assegurar, acabar i a fer allò que està pendent, i quan tinguem això fet i acabat, doncs ens posem amb lo nou, no?
què et permet això? Bé, doncs que tots aquest temps en què t'estàs dedicant a acabar allò pendent, que és el més urgent i el més important, es pugui treballar bé per preparar els projectes de futur que s'hauran d'abordar un cop acabades totes les coses que jo deia. Aquestes seran les meves prioritats, que ja ho van ser els últims 4 anys, que hem avançat en moltes coses i que s'ha de seguir avançant per poder-les anar acabant totes, no? Parlant d'acabar, estem a la recta final. Víctor Gai. Bé, només una pinzellada municipal, perquè tant. la nostra convidada també doncs, batalla, entre cometes, a l'Ajuntament a Girona. Això segur que li dona un bagatge d'experiència molt valuós, que no tots els polítics tenen, mentre hi ha 3 països propers doncs, que gairebé obligatòriament has de Jo ho començar. recomano, jo ho recomano. Doncs què en treu d'aquesta experiència municipal? És la millor. Jo porto 13 anys a l'Ajuntament de Girona i si en portaveu, i ha sigut després de molt de temps d'estar batallant i treballant per la ciutat de Girona, que vaig ser 4 anys diputada, no? I ara torno a ser portaveu. Per tant, jo recomano a tothom que passi per la política municipal. Crec que és la que t'ensenya més, és la que et permet estar més en contacte amb els ciutadans i les ciutadanes cada dia i per temes molt concrets, no? A vegades ens perdem amb l'alta política i fins i tot en aquests moments ja amb temes que no depenen ni tan sols del propi govern de l'Estat, sinó de la Unió Europea, i en canvi no som capaços, no? O la gent no és capaç d'entendre que en política municipal el que li preocupa al ciutadà és un arbre. És que a vegades el que li preocupa a un ciutadà és l'arbre que té a davant de la porta de l'aparcament del seu edifici. I això que pot semblar una tonteria per a alguns, doncs per ell és molt important. El que nostra tonteria a la ràdio és el temps, senyora Baray. Hem passat ja el nostre temps. Bé, doncs jo recomano la política municipal, Víctor. I una cosa, jo volia agrair el piropo que m'ha tirat el Víctor només començar I fa molt ben fet. Només començar el programa, que jo t'he de dir que jo he estat en una gran companyia també i molt a gust, Molt bé, doncs consti aquesta afirmació. Gràcies, senyora Baray. Li desitgem molta sort per la campanya i que vagi tot molt bé. L'esperem properament en el programa. Moltes gràcies a vosaltres i jo torno quan vulgueu. Encantada, de veritat. Bon dia. Víctor, gràcies. Tornem d'aquí 7 dies. La setmana entrant, si Déu vol. Un programa que ha fet possible la Diputació de Girona, fent possible aquesta emissió radiofònica de proximitat. Els ha parlat Lluís Arter. Gràcies per la seva atenció.